Smart Cities és un nou concepte que escoltem i associem amb la nova era tecnològica. Però, realment les ciutats intel·ligents només tenen a veure amb les noves tecnologies? Són iniciatives que han de posar en marxa les empreses o bé les administracions públiques? I sobretot, quins beneficis concrets tenen de cara a la ciutadania? De totes aquestes qüestions i d'altres ens en parla en Pep Sales, director d'innovació de la startup Enerbyte, amb un llarg recorregut en el món de les noves energies. Quan un conill fuig d'una presa, ell detecta que se'l volen menjar i decideix desenvolupar una estratègia de màxima potència. Cames, ajudeu-me, he de marxar. Això, en essència, seria Smart City. És a dir, jo utilitzo un input d'informació per condicionar i modificar la meva pauta de comportament amb l'objectiu d'aconseguir el meu propòsit. Tothom tenim experiència de que quan volem fer una cosa, sigui la que sigui, per exemple, aparcar a dins d'un aparcament, doncs si tenim aquells llumets que ens diuen quines places són verdes i quines són vermelles, doncs ens permet anar ràpidament a l'objectiu, no? Per tant, una mateixa activitat, en aquest cas seria posar aparcar el vehicle doncs, en un pàrquing subterrani, gràcies a tenir una informació en un moment determinat, em genera una presa de decisions, que és vaig directe allà perquè jo sé que allà aconseguiré el meu objectiu. I a més ho faig molt més ràpid i consumint molta menys benzina. Doncs això extrapolat a qualsevol àmbit de la nostra quotidianitat. És a dir, jo necessito, per prendre decisions sobre què fer, informació de l'entorn, que la he de processar i m'ha de donar com a resultat un guiatge, unes indicacions que m'han de permetre fer allò que jo pretenia fer, reduint temps i reduint recursos. Bé, des del meu punt de vista, no hi ha un abans i un després, és a dir, hi ha un continu que al capdavall no és que abans féssim coses no smart, per dir alguna cosa, i ara les fem, sinó que senzillament, com qualsevol procés, i en aquest sentit cal desmitificar una miqueta la paraula, el que estem fent és introduir les tecnologies noves de la informació i la comunicació en la gestió de coses ordinàries. Igual que ho hem introduït, per dir alguna cosa, en la correspondència, doncs ara ho hem introduït en serveis doncs, que en el context d'una ciutat són els que ens proveeixen potser la gestió dels residus, la gestió de l'energia, la gestió de l'aigua. No? Hi ha hagut un impuls molt fort per part de la indústria, grans empreses com IBM o Oracle o qualsevol d'aquestes s'està posicionant molt fort amb el concepte de Smart City. Això fa d'atracció, òbviament, doncs perquè són tractors d'innovació i, per tant, al voltant d'elles doncs, hi ha molts ecosistemes d'empreses que surten. Vull dir, ha sigut una mica una confluència de solucionar un problema real que tota la vida l'hem tingut amb accés a noves tecnologies. No? S'està creant el concepte en temps real, l'estem fent, no?, tots plegats. On jo sí potser posaria una miqueta doncs, la diferència és països, ciutats, doncs, amb sectors molt més liberalitzats, on hi ha molta més competència, per exemple, el mercat dels Estats Units és molt clar, en el sector elèctric, per exemple, doncs aquest entorn regulatori doncs, molt més propens a la innovació ha fet que els projectes s'accelerin molt. No? En altres indrets, on potser tenim un entorn regulatori molt més estricte, molt més encorsetat, etc., doncs fa que la cosa sigui més lenta o sigui molt més pas a pas. No? La ciutat és una part important on hi ha una gran concentració de població, però que es poden sustentar amb la mesura que els hi entren recursos, siguin energètics, aliments, aigua, del territori, i també amb la mesura que aquest territori al voltant de la ciutat li absorbeix doncs, l'emissió de residus i de contaminants. No? Per tant, si veiéssim la Smart City com una unitat aïllada del seu entorn, etc., ens equivocaríem. I a més, des d'un punt de vista conceptual, col·lapsaria. Perquè justament per poder fer una ciutat complexa, per poder crear estructures cada vegada doncs, de més agents, de més xarxa, etc., per definició necessites fluxos oberts d'entrada i sortida, no? Entrada de recursos i sortida de residus. I això ho dona el medi.
el medi rural, el territori, no? Per mi l'eix vertebral, i potser perquè vinc molt del sector elèctric, és la confluència de potents infraestructures de telecomunicacions amb potents infraestructures elèctriques. Per què? Doncs perquè d'alguna manera són la xarxa central, la xarxa nerviosa, que dona capil·laritat a tots els indrets de la ciutat. És a dir, si al final en un pis vull produir energia amb panells solars, físicament m'ha d'arribar un cable per poder exportar aquella energia i probablement m'ha d'arribar un medi físic, sigui amb cable o sigui wireless o el que sigui, per poder comunicar que en aquell moment estic generant o no estic generant, no? Per tant, aquí necessitem una infraestructura bàsica, que és importantíssim, és començar la casa pels fonaments, que aquesta infraestructura no es tracta de quan més millor, jo diria que al contrari, quan menys millor, perquè després hi haurà un cost de manteniment, hi haurà un cost energètic, hi haurà un cost, etcètera, etcètera. Per tant, hem de tenir una visió de cicle de vida global del que estem fent. No sigui cas que al final ens estalviem 5 i gastem 10, que això de vegades ens pot passar. Per tant, quan menys millor, però fer-ho bé. I una vegada tens la infraestructura, poder posar-hi capes de serveis a sobre. Cada vegada, doncs, primer generalistes i després cada vegada més específiques en funció d'aquell àmbit concret que vulguem atacar, no? Per tant, per mi seria aquest el denominador comú. Jo no crec que la qüestió sigui qui té la propietat d'un servei, si és de titularitat pública o privada, sinó quina vocació té aquest servei. I el que tinc molt clar és que ha de ser una vocació al ciutadà. Jo, personalment, però això no és una cosa que hagi de ser així en el sector de smart grids, perquè poden haver-hi diferents models, però jo sé que crec que els serveis bàsics d'una població, com poden ser aliments, aigua, energia, residus, han de tenir un component públic. Han de tenir un component públic en el sentit de que no només s'ha de mirar l'explotació econòmica d'aquests serveis, sinó que, a més, els criteris d'inversió han de ser democràtics. És a dir, això ens passa moltes vegades al medi rural, és a dir, jo no arribo en aquell nucli de població perquè són només 200 cases i, clar, no em surt a compte. Bueno, potser no et surt a compte des d'un punt de vista econòmic, però aquí estem parlant de que tots hem de tenir accés a uns drets mínims, doncs, de connectivitat, de qualitat de subministre elèctric, etc. No? Per tant, jo crec que aquí sí que pot haver-hi una influència que no sé si ha de ser via propietat o no, o hi ha altres mecanismes, que entenc que sí que deuen haver-hi molts, de fet, per altres coses són imaginatius, no? Doncs aquí també se n'hauria de ser, però que tinguessin en compte que tot això s'ha de fer amb un objectiu molt clar, que és de servei al ciutadà. I és una llàstima perquè estem acostumats potser a una societat molt de façana, molt de coses, d'inauguracions, per dir-ho així, no? Jo fa temps que treballo en aquest camp, fa més de 10 anys, abans no se li deia smart, però al capdavall també fèiem coses d'aquestes, i te n'adones que les coses menys atractives són les més importants en un primer moment, perquè són les més estructurals, les més ocultes, les que potser al final queden soterrades sota un carrer, per tant és molt difícil fer la inauguració d'un cable que ja no es veu, no?, per dir alguna cosa. I en canvi hi ha a vegades un abús de coses que han de ser fotogèniques, no? I llavors, hosti, bueno, potser no és el que toca, però és el que m'interessa, no? Llavors jo crec que hi ha un problema de posar prioritats que fa que al final s'estiguin segurament, doncs, posant molts de recursos en aspectes que no són prioritaris. I no només això, sinó que si prèviament no s'han fet les capes soterrades, diguéssim, poden fer que aquestes inversions senzillament no funcionin, no? En tant, aspecte clau de planificació d'un país, perquè al final estem parlant d'aquests serveis bàsics, aigua, energia, aliments, residus, serveis absolutament bàsics, no hauria de dependre de qui està al capdavant d'un equip municipal, d'un país, del que sigui, sinó que hauria de ser un projecte de país. I llavors, des d'aquest punt de vista, pactar, com estan fent els països seriosos, Dinamarca, Països Baixos, Alemanya, doncs un programa de transició, i, escolta, i anar fent etapes, i començar pel principi, no? Jo crec que això sí que ho trobo a faltar molt aquí. No veig que hi hagi planificació.